Hi havia una vegada un ninot de neu que anhelava passejar i patinar com havia vist que ho feien moltes nenes i nens, però es considerava a si mateix un tanoca, ja que no podia bellugar-se del lloc on era. Un gos que passava per allí va dir que el temps era a punt de canviar, que el sol fondria la neu i que es moriria per sempre. El ninot de neu no ho va entendre massa. Moltes persones passaven pel seu costat i elogiaven la seva bellesa allí al bell mig del carrer, a ple hivern. Des d'on estava situat, el ninot albirava una estufa de llenya a l'interior d'una casa i se'n va enamorar. El gos li comentà que si s'apropava a l'estufa, la seva mort encara seria més prematura, però ell només va fer cas al que li dictava el seu cor. Ansiejava i ansiejava estar amb l'estufa, però talment com li havia dit el gos, la temperatura diurna va pujar, la neu es va fondre i amb ella també el seu desig. I vet aquí un gat i vet aquí un gos, aquest conte ja s'ha